Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València per a portar dos reedicions d'una bona amiga com és Lourdes Boigues, La taverna del bandoler i La venjança de Caterina, les dues publicades per Edicions del Bullent. Lourdes, benvinguda. Hola, un any més, gràcies. Un any més. Dos reedicions, a més dos obres, sobretot La taverna del bandoler, que pràcticament és l'inici de la teua carrera com a escriptora. Exactament. L'inici oficial va ser amb Estel Estelar, en què vaig quedar finalista en el Premi Carmesina, però La taverna del bandoler va ser l'empenta definitiva. Conta'm-nos un poc què trobem en esta Taverna del bandoler i per quina reedició va. Va per la quarta reedició, en la qual cosa estic molt contenta. Es tracta de Laura, una xiqueta de ciutat, a qui agrada estiuejar en la platja, però per circumstàncies familiars, un any ha d'anar a la muntanya, al poble del seu avi, i es pensa que va avorrir-se mortalment i descobreix que és un poble en el qual va viure un bandoler, el bandoler Nicolau, i on hi ha soterrat suposadament un tresor. I a partir d'ell es crea una colla d'amics, comencen a buscar el tresor i descobreixen encara una cosa millor que el tresor. Està a les afores i dins? Està a les afores, en aquestes planes? Les afores és més bé un poble d'interior, el que l'escenari, però podria ser qualsevol poble. No. I què trobem en La venjança de Caterina? En la Caterina, un clàssic d'Edicions del Bullent. Sí, aquesta és la segona part. En la segona part les aventures es fan més internacionals perquè transcorrixen a Rio de Janeiro, a Rússia, quasi la Sibèria, i torna a València. I allí torna a València, es crea nous amics, i s'actualitza un poc, perquè hi apareix un hacker, apareix el conflicte del Cabanyal, que hi ha del pla este urbanístic, i en fi, s'actualitza un poc i trobo que manté la mateixa emoció i diversió que en la primera. Per una escriptora fructífera com tu, què suposa unes reedicions? I sobretot, què suposa a tornar a tindre en les mans un llibre que sembla que no vol anar-se'n de les teues mans o no vol anar-se dels lectors? Suposa una satisfacció enorme i un reconeixement de que estàs fent-ho bé, no? De que els lectors, perquè no mos escrivim per a que ens llegin, ni més ni menys. I això vol dir que estem fent-ho bé, els escriptors, quan tornen a reeditar, quan no desapareix l'obra. I per a mi tindre un llibre en les mans sempre és un motiu d'alegria i és com un premi per a mi. Què recordes de quan vares escriure La taverna del bandoler? Perfectament. Recordes el procés d'aquí? Sí, perfectament. Recordo tots els processos dels meus llibres. De tots. Igual que quan llisco un llibre, sempre sol recordar les circumstàncies que envoltaven, quan escric un llibre se'n queden marcades les circumstàncies de la meva vida en aquest moment, quan estava escrivint-lo. Sí. I ara què estàs preparant? Ara estic acabant una novel·la juvenil sobre detectius i tinc també altre projecte en àlbum il·lustrat. Mentre arriben aquestes dues obres, se quedem en aquestes dues reedicions, La taverna del bandoler i La venjança de Caterina, dues obres de Lourdes Boigues. Benvinguda, gràcies per visitar el plató, però t'esperem uns altres dies, perquè sí, hi ha més novetats. No, jo sempre estic allí.